Busque una resposta en els murs de la ciutat, en les portes dels lavabos, dels cafès de vora mar, en anuncis per paraules, en els versos d'estelles, en les mans de les persones que estan esperant el tren. La clau és creure en l'esperança que es va seguir en peu i esborrar la por que esclata en la teua veu. En la teua veu de tant saber si el meu trajecte es va arriscar. Jo seguiré endavant. Busca una resposta en el fons del pensament, en els cràters de la lluna, en els llibres de fuster, en les estacions del metro, en el vol d'aquell colom, en els cossos de les dones amb qui mai no he fet l'amor. La clau és creure en l'esperança que ens fa seguir en peu i esborrar la por que esclata en la teua veu. En la teua veu de tant saber si el meu trajecte es va arriscar. Jo seguiré endavant. La cançó es diu Futur Mundo i parla de política en terres valencianes. És un bon moment per a fer una cançó d'aquesta temàtica. Malaurat país de botiguers que trau la llengua a subhasta sense escrúpols, amb la cara descoberta i els mitjans de comunicació com a testimonis de la desfeta. País de paisatge hipotecat, venut a la divina providència. Som hereus irresponsables i curts de mires. País que fuig de la lectura, no siga cosa que les lletres inspiren la revolta racional i nacional que necessita. País que aspira a sucursal, sanament regionalista, educadament dòcil, infinitament alienat. País de treballadors precaris que accepten qualsevol cosa, que assumeixen el rol indigne d'engranatge, que demanen permís per anar al lavabo i no senten vergonya. País de complexos i tergiversacions, capital de la censura i de la manipulació mediàtica. País de l'enveja i l'autoodi, que nega i neutralitza però no bastix.
que protesta flèbilment des de la barrera. País amnèsic, desmemoriat, que amaga la història en les profunditats de l'armari. País de la vacuïtat, de l'ortodòxia i el discurs unívoc, retre homenatge als prejudicis com a dogma de fe. País de polítics corsaris que menyspreen la sobirania popular, governants que són titelles dels empresaris. País anònim, sense símbols, a la deriva del temps i de l'espai. País de putes, lladres i capellans, especuladors i proxenetes, taxistes furibuns i altres bestioles de Déu. Futur en venda.